Moltes gràcies per assistir a aquesta roda de premsa que feim els dimarts per part de Model de Ciutat. Avui vos volíem explicar com està avançant d'una manera molt positiva un projecte que hem estat treballant aquests darrers anys i que dona resposta tant a les demandes veïnals com a la col·laboració i els acords amb el sector privat per fer un urbanisme que posi per davant l'interès general i l'interès de la ciutat. Estic parlant del projecte de façana marítima. Com sabeu, la façana marítima, el que és l'entorn de l'edifici de Gesa, aquesta darrera dècada ha estat un espai allà on els conflictes i els litigis han marcat la tendència. Però des de fa més de 2 anys, des de l'Ajuntament de Palma, vàrem liderar unes negociacions i unes converses amb Endesa i amb Mafre per poder arribar a diferents acords i tenir un projecte urbanístic en aquell entorn que donar resposta als drets urbanístics de les propietats privades, però també que donar resposta a les necessitats i a l'interès general. Com sabeu, el mes de gener del 2021 vàrem signar un preacord entre l'Ajuntament de Palma i Endesa, allà on se marcaven aquests interessos i una aproximació dels metres quadrats i de les futures propietats d'aquest entorn, tant de primera línia com de segona línia darrere el Palau de Congressos. Aquest preacord ens va marcar un full de ruta de les diferents fases i els diferents tràmits que havien de fer des de l'Ajuntament per donar compliment a aquest preacord. La primera fase, que ja vàrem aprovar el febrer de l'any 2021, que va ser la modificació del Pla General en relació a aquests preacords que havíem establert amb Mafre i amb Endesa. I ara tenim que demà a la Junta de Govern s'aprovarà el projecte de reparcel·lació d'aquest entorn. El projecte de reparcel·lació significa que aprovam quins són els sols que són propietat de Mafre i quins sols són propietat d'Endesa i la resta són propietats de l'Ajuntament de Palma. Aquesta passa és una passa molt important perquè anem consolidant i materialitzant aquest acord amb Endesa i Mafre, però a més anem consolidant aquest parc de primera línia tan reivindicat per totes les entitats veïnals i per la ciutat, allà on queda reafirmat que desapareix qualsevol possibilitat que a primera línia a l'entorn de l'edifici de Gesa se construïsquin aquells edificis residencials d'habitatges de luxe que hi havia fa anys enrere planificats en aquest entorn. Amb aquesta reparcel·lació se reafirma aquest compromís per part de l'Ajuntament que això continuï sent un espai lliure, un parc que sigui públic i que se pugui disfrutar per part de tots els veïnats i veïnades. I per un altre costat, amb aquest projecte de reparcel·lació, també reafirmam aquesta dinàmica que tenim d'un urbanisme d'interès general i de consens amb el sector privat i, a més, aquesta reparcel·lació, també, com recordareu, va encaminada a la col·laboració amb el sector privat, amb l'Ajuntament de Palma i altres administracions per anar materialitzant el districte d'innovació, perquè aquest àmbit de la ciutat forma part d'aquest projecte que tenim en col·laboració amb el Consell de Mallorca, el Govern Balear i Autoritat Portuària i la Universitat de les Illes Balears d'impulsar projectes en aquest entorn i a Nou Llevant i a la Soledat que suposin aquesta diversificació econòmica i, per tant, elements com Endesa o empreses tan importants com Endesa i Mafre que d'alguna manera també estiguin en aquest entorn i participin amb les seves futures instal·lacions aquí, també és una bona notícia per a la ciutat. Per tant, aquesta reparcel·lació, ara explicarem quin és el detall d'aquesta reparcel·lació, va encaminada en aquest objectiu, a afiançar aquest parc a primera línia, una reivindicació veïnal, i a consolidar aquesta col·laboració cap al districte d'innovació fixant quines són les propietats, quin és el sòl, propietat de Mafre i d'Endesa, en aquest cas. En aquesta reparcel·lació, nosaltres vàrem fer, perdoneu, el febrer de l'any passat, del 2021, se va fer aquesta modificació del Pla General per adaptar aquest entorn a aquestes noves exigències que teníem com a ciutat. Aquesta modificació de Pla General va suposar, afectava a 68.000 metres quadrats de superfície.
en aquest entorn. Ara, la reparcel·lació implica una zona, un àmbit més petit. Per tant, ara estem parlant de gairebé 44.500 metres quadrats d'aquesta reparcel·lació. En aquesta reparcel·lació queda identificat el que és propietat, com deia, d'Endesa i el que és propietat de Mapfre, i la resta és propietat de l'Ajuntament de Palma, per tant, propietat pública. Per lo que fa a Endesa, aquesta reparcel·lació defineix 16.843,25 metres quadrats propietat d'Endesa. I la propietat d'Endesa, com recordareu, si qualcú me pot moure el PowerPoint, per favor, és per un costat, a primera línia tenim l'edifici de Gesa i... No, l'anterior, perdona. Tenim l'edifici de Gesa, que vendria a ser aquí, per recordar, i després també... No, és sèrie, és que està davant. Ho pots mostrar? Sí, exacte. Sí, això seria l'edifici... Ai, sí, perdona, sí, exacte. Aquí és l'edifici de Gesa i després, com recordareu, és propietat d'Endesa, el que és l'edifici de Gesa, i després, just aferrat a l'edifici de Gesa, que ara no hi ha cap edifici, és un equipament privat que haurà d'estar situat a la planta menys 1 d'aquest entorn, com si diguéssim el que és assimilable a les noves oficines de CIMI, que estan per baix de Joan Maragall, i després per damunt de Joan Maragall una planta baixa i un pis, però que queda just a de vora el que és l'edifici de Gesa actual, que estaria de dins, si ara recordam quin és el perímetre de l'edifici de Gesa, que hi ha un vallat, tot això queda de dins aquest vallat. I després tenim la resta de primera línia, que és aquest parc, amb uns possibles equipaments futurs que nosaltres ja hem dit i repetim que no tenim intenció de desenvolupar aquests equipaments públics, perquè el que volem és mantenir aquest parc en primera línia. Això per lo que fa en aquest àmbit. I a l'altre, Maria, pots passar a l'altre? I per lo que fa a l'altre àmbit, que aquest era l'altre entorn que està a segona línia, que està a darrere el Palau de Congressos, per entendre-nos, aquí la distribució de la propietat que ara feim en la reparcel·lació no són tots aquests edificis que veus a les imatges, són, per un costat, aquest edifici gran d'aquí, que serà propietat, aquest solar, i se podrà desenvolupar aquesta edificació per Endesa, i després tenim aquest altre solar d'aquí, que se podrà fer aquesta construcció, que aproximadament la meitat és propietat d'Endesa i l'altra meitat propietat de Mapfre. I, perdona? Aquest d'aquí. No, aquest d'aquí baix. Aquest d'aquí baix, perdoneu, que també és de Mapfre. Perdoneu, aquest d'aquí és de Mapfre també. Endesa, Mapfre i aquest d'aquí és la meitat d'Endesa i la meitat de Mapfre. Per tant, i el resultant de metres quadrats, això ho he dit? Perdona, no ho he dit, perdó. El resultat de metres quadrats són que Endesa se queda 16.843,25 metres quadrats, que són aquests espais que vos he comentat ara, i Mapfre 6.820,12 metres quadrats, amb aquestes possibles edificacions a cada un d'aquests solars que hem comentat ara. La resta és de l'Ajuntament de Palma i hi ha una part molt important, com dèiem, que és aquesta primera línia de mà, a de vora Gesa, que recordam que suposen 21.000 metres quadrats de zona verda, d'espai lliure, d'aquest gran parc que tenim ara, que és millorable, evidentment, amb vegetació i així, però ara ja queda formalitzat amb la regulació urbanística. Per tant, demà aprovam aquest projecte de reparcel·lació a la Junta de Govern, hi haurà una exposició pública d'un mes, per si algú vol presentar qualque al·legació. Hem de recordar i afirmar que aquest projecte de reparcel·lació, tant Endesa com Mapfre ens han manifestat el seu acord, perquè, com vos podeu imaginar, s'ha treballat d'una manera conjunta, però el tràmit requereix que hi hagi una exposició pública per si qualque part afectada vol fer qualque tipus d'al·legació, i d'aquí un mes veurem si hi ha hagut al·legacions o no i les resoldrem i ja se farà l'aprovació definitiva. Per tant, haurem assolit una altra fase molt important en relació en el futur de la façana marítima i aquest entorn que, com deia, desgraciadament
ha estat víctima de molt de conflictes i litigis entre la propietat privada i l'Ajuntament de Palma. Joan, vols fer qualque comentari per complementar? Bé, dir que la reparcel·lació ha pogut seguir estrictament el que s'havia plantejat a l'aprovació, a la modificació de façana marítima aprovada definitivament, perquè aquí s'ha de dir que fer el projecte de reparcel·lació suposa tornar a fer valoracions i podria ser que hi hagués hagut alguna alteració, però bé, s'ha aconseguit, en el final el resultat s'ajusta a lo ja aprovat a la modificació i, per tant, entenem que, com deia la Neus, tant Mapfre com Endesa no posaran al·legacions en aquest tràmit.